Els dimecres de 9 a 10, amb l'esperit de Déu, toquen missa. Salve. Tomàs 12, versícul segon. Un dia el creador s'avorria. Va crear el món. Va crear uns mugrobotons. Va posar uns micros. Va inventar les bombetes. Va posar uns altaveus. Va inventar una xarxa elèctrica. I dimecres, el dia que estava més avorrit de tots, va dir: farem el disculpin. I es va posar sobre la taula i va fer pans i vins per tothom. Vinga, festa! Salve. Disculpin les molèsties. Vaja, que aquí també donem hòsties. Fitix, fitix.